L'exalcalde de la Torre de Claramunt, Ramon Ferri, i l'arquitecte municipal de l'Ajuntament, Jordi Cufí, han estat condemnats a penes de presó i inhabilitació per delicte continuat de prevaricació urbanística. Segons publica Infonoia.cat, Ferri ha rebut una condemna d'un any i 3 mesos de presó i 9 anys d'inhabilitació per càrrec públic. I Cufí té una pena d'un any i mig de presó i 10 anys d'inhabilitació per càrrec públic. Se'ls considera autors d'un delicte continuat de prevaricació urbanística per la construcció d'un complex recreatiu en un terreny d'interès agrícola i on no es podia construir a la zona de la masia de Cal Tiquet. Tant Ramon Ferri com Jordi Cufí, que segueix sent l'arquitecte de l'Ajuntament de la Torre, no hauran d'ingressar a presó perquè és una condemna inferior a 2 anys i no tenen antecedents. La sentència del jutjat de Barcelona que ha portat el cas i a la qual ha tingut accés Infonoia.cat també especifica penes de 15 mesos de presó pels propietaris dels terrenys, a més d'obligar-los a pregar 3 euros diaris durant 18 mesos i 21 mesos d'inhabilitació per feines lligades amb la construcció. El jutjat també obliga a enderrocar totes les construccions que es van alçar al solar.